En aquest Batalletes us resumirem el bo i millor de la Setmana Santa, des de les Palmes i els Palmons fins a les Mones. Comencem per les imatges d'aquests pastissos, que són les més antigues. Viatgem fins al 1985 per descobrir com es feien les mones d'aquell dilluns de Pasqua. El dilluns de Pasqua, dient que es dona l'entrada al cicle pasqual, és costum arreu de Catalunya la compra de la mona de Pasqua. Aquest present, que en general els padrins i avis regalen als seus fillols i nets, consisteix en un pastís fet amb farina, sucre i altres llaminadures. Aquest costum tan antic, puig en el segle XV ja se'l coneixia amb el mateix nom de mona, és corrent que els infants el vagin a cercar a casa dels padrins o avis. La paraula mona és un terme àrab, equivalent a present o obsequi fet per un servent o inferior a un superior o major. Antigament les mones es pastaven a casa i consistien simplement en una pasta de pa, tot i que una mica més millorades i condimentades amb herbes i oli d'oliva. No obstant, al llarg de la història, la forma d'aquestes ha anat variant, fins a arribar al pastís de xocolata, passant pel brioix, biscuit, crocant o d'altres innovacions. No és fins un segle enrere quan sorgeixen les conegudes pastisseria, i des d'aleshores que els pastissos compten amb figures i nines, que, un cop més la llaminadura, constitueixen una joguina per a l'infant. Bones tardes. Hola. Que segueixen la tradició de la mona. Sí, i tant. I ja espero menjar-la. No recordo vostè de quan la celebraven quan érem més petits? I tant. Si feia il·lusió. Clar que sí. I la compren vostès els seus fillols? Sí. Sí, sí. Gràcies. Bueno. Adéu. Bueno, apa. És la tradició de menjar la mona de Pasqua? Sí. És petor gache. Te la compra el padrí, eh? No, no, a l'avi o aquí. A l'avi, em sembla. Celebra la tradició de menjar la mona? Sí, i tant. Tot dia no s'haurà de celebrar així. Una vegada l'any que passa això. Si no és per televisió, Cardedeu, tot això. Ai, mare de Déu. I què fan? La compren pels seus fillols o se la fan? No, nena, per nosaltres dos, el meu marit i jo. La meva neta la tinc a Sevilla, per tant que escolta... No em pot menjar ella? Sí. D'aquesta? Sí, li envia les coses, però se la farà la meva neta, la meva filla i ella. I quins gustos prefereixen? Home, d'aquesta de llema. I com ho recorden vostès de quan eren petits? Ah, llavors no hi havia mones, almenys a mi, fill meu. Hola. Ja t'han comprat una mona, tu? Digue-li que sí. Sí, però mira la càmera, no tinguis vergonya. Sí, ara aneu a buscar la mona, així? Sí. I a tu com t'agraden les mones? Ben grosses, de xocolata? Xocolata. Xocolata, oi? Força xocolata. Escolta, digue-la de què és la mona. De xocolata? De xocolata nata. Ah, pot estar molt bona, ja em convidaràs un trosset, oi? I t'hi porto una casseta i ous. Digue, si en queda sí que el convidarem. Si no en queda, no. Doncs vale, moltes gràcies. Celebren la tarda de menjar. I ai, no ho teria. Com els hi agrada? Com ens agrada la mona? Doncs que siguin amb bols de xocolata i que tota la canalla, tota la quina, allà amb tota la família. I la celebren des de fa molt temps. De tota la vida, des que vaig... Des que tenia mesos jo no m'enterava, però a casa hi ha molt... D'home, tota la vida a casa. Ens trobem aquí amb el senyor Vila, pastisser de Cardedeu, i li voldríem fer unes preguntes sobre la mona de Pasqua. Hola, ens podria explicar una mica quin és el motiu de fer una mona? Bé, el motiu que agafen, abans de la guerra, la mona que marxava més i que es cuidava més la venta era la de crocant. En aquella època la de xocolata quasi es pot dir que no es coneixia. De mones hi ha, en preferència, la que la gent demana avui dia més que res, la de iema. I la de trufa, després hi ha la mantequilla. Però vaja, en preferència quasi sempre marxa més la de iema que no pas la de mantequilla i la de trufa. I una dels temes que marxa bastant és la sara, o sigui aquella d'ametlla afilada. Sí. I els temes que es posen al damunt de la mona, com es seleccionen? Quasi sempre, cada any, surt una cosa o altra famosa a la tele, com ha sigut la Lulú, ha sigut el Gaffe, o el Tobias, el company de la Lulú, el Gremlins,
I després aquest any també, esclar, tot el que sigui un motiu de Barça, que aquests si haguessin fet més, més haguessin vengut, que no hem dat l'abast. Que han sigut les que s'han vengut més, les del Barça. Sí, perquè ens han faltat, per les que han demanat, ens han faltat moltes. Ho pensaven que hi hauria molta venda, però tampoc no tanta. Perquè això que fan? Els nens ho criden l'atenció i ho demanen, o són els petits mateixos? Sí, el petit deixa de triar els nanos. Els nanos generalment, en preferència, per exemple, el Xollo, la Lolo, els Gremlins i tota aquesta sèrie que surt per la tele, és el que demanen en preferència. Ara, també els agraden cotxes, els agraden joguets que surtin, perquè, esclar, al nano, sí, ja li agrada la mona, ja... Però la mona es pot dir que és més pel grans, el que és el biscuit, eh? Més pel grans que pel nano, perquè el nano el que s'hi van als ulls és a la joguina, sí. Més que la mona. I ara veurem una d'aquelles imatges tan multitudinàries al centre de Cardedeu. Les imatges són més recents, del 1998. La primera de les festes que es va celebrar va ser ahir, Diumenge de Rams, i per aquest motiu el centre de Cardedeu ahir al migdia presentava una imatge pràcticament plena a vessar. L'atenció se centrava entre les places de l'església i tothom, sobretot els més petits, lluïa roba de mudar i ocupava les mans amb rams, palmes i palmons. El Pentecostès és la celebració de l'Església Catòlica que dona pas al recolliment de Setmana Santa i que, juntament amb la de Nadal, és de les tradicions més concorregudes. En aquest cas, potser perquè cada padrina regala al seu fillol o fillola els tradicionals palmons o palmes. Una plaça de Sant Corneli plena de gom a gom, on la majoria dels assistents, sobretot els nens, portava en una mà aquests rams tan ben trenats. Enguany, mossèn Catarineu va iniciar aquesta celebració amb la missa a la plaça. Tothom va poder escoltar la lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc, on s'hi explica els fets de Jesús a l'entrada de Jerusalem quan va ser reconegut com el Messies pels seus seguidors. I seguia amb l'Eucaristia a dins de l'Església. En acabar, palmes, palmons i llor dipositats pels nens davant de l'altar per la seva benedicció. Molt bé, què és això que portes a la mà? Vas beneir? Sí. Que vens cada any? Sí. Per què t'agrada venir aquest dia? Perquè... Perquè m'agrada molt. Hola, Aida, què és això que portes a les mans? Una palma. I això que són carmels? Què són que portes això penjat? Que està molt de moda aquest any. Xutxes. I per què les penges a la palma? No sé. Que vens cada any a venir a la Palma? No. No? I aquest any per què has vingut? Perquè jo visc a Cardedeu molt... I com no visc aquí, mai l'he vist com han fet la Palma aquí. Què és això que portes a les mans? Un palmó. Molt bé, que vens cada any a venir el palmó? Sí. Per què? Et trobes amb els amics i amb això com comença la Setmana Santa? Sí, els meus cosins també, però no ha pogut vindre el meu cosí. Bueno, un sí, però un altre no. Molt bé, què és això que portes a les mans? Una palma. Molt bé. Què és el primer any que la vens a beneir? No. Vens cada any? Sí. Amb qui? Amb la meva mare, el meu pare i el meu germà. Ui, agafes amb molt carinyo aquestes xutxes amb la palma, també. Sí. Bé, ha vingut a beneir la palma. A beneir la palma amb els nets, que els altres dos ja són fora. Molt bé, ve cada any? Cada any. Per què? Li agrada aquesta tradició? Home, sí, perquè com que venim aquí a Cardedeu, doncs sempre venim. I els meus fills també, i ells estan més lluny perquè estan a Sant Antoni, però venen aquí. Molt bé, moltes gràcies. Has vingut a beneir els palmons, veig, vas ben equipat. Sí, he arribat una mica tard. Què és això que tothom porta xutxeries penjades del palmó aquest any? Una porqueria. A mi no m'agrada pas gaire això. Veniu cada any? Intentem. Per què? Per què? Per costum. Costum de família. Molt bé. Una celebració on el temps va acompanyar i els nens en són protagonistes. I acabem. A qui li dedicaríeu una mona? Això és el que us vam preguntar fa gairebé més de 20 anys i ja veureu que alguns personatges encara són plenament vigents. Bé, com ja heu vist, el ninot que ha tingut més èxit aquest any
ha sigut un personatge de dibuixos animats, l'Hèrcules. I precisament la pregunta de l'enquesta d'aquesta setmana té relació amb aquests ninots que decoren les mones. I creus que hi ha algun personatge popular que no té ninot de mona però que es mereixeria tenir-ne un? Home, penso que podria estar bé, en plan, com les falles, de fer algun tipus de broma, doncs potser posaríem a l'Aznar, no?, de fer una mica de gresca. Algun personatge que no té ninot i que hauria de ser? Doncs potser algun trobaríem, penso que sí, algun trobaríem. Algun d'aquí de Catalunya, per exemple? Sí, algun trobaríem, penso. Millor no dir el nom per això. Sí, tant, l'Aznar, segur. Aquest un bon nino es mereixeria. No sé. Politis, l'Aznar. Bueno, ese mismo. No sé, qualsevol polític, tots són fàcilment caricaturitzables, no? Sobretot a mi em fa molta gràcia l'Aznar, per exemple. El Cerdà, que m'agrada molt. No sé, alguna bona noia que estigués ben feta, estaria molt bé això. Home, aviam si en trobem un del Barça, ja que guanyarem la Lliga i ja està. Aquest any cap, perquè no me n'han regalat, però bueno, estic fent una coca de coco, perquè com que ara ja soc prou gran i ja no me'l regalen i tampoc soc padrí de c***o ni tampoc regalo cap mona, doncs pues mira, aquí mono jo i ja està. I creus que hi ha algun personatge popular o famós que no té ninot per la mona Pasqua però que n'hauria de tenir? Pues no sé, el Ronaldo, no? Que sé que aquest any, com que està fora, doncs ja no li fan mones. L'any passat les tenia totes i aquest any cap. Oh. Ara, sí.